manifestació unitària pel Dia de les Dones Treballadores, en la qual han participat una vintena d'organitzacions de tota mena, sindicats, assemblees de joves. Les filles germanes. Però cal dir que no només s'ha de lluitar contra les qüestions estructurals, contra les qüestions de context, sinó que estem parlant d'un canvi que també s'ha de fer a nivell personal. Perquè l'opressió no només es dona en els llocs de treball, no només es dona a través de la pressió estètica, sinó que l'opressió a molts cops es dona en les nostres famílies, es dona amb les nostres parelles, amb les nostres amistats, es dona fins i tot en els nostres llocs de militància, i no es tracta d'una qüestió de culpabilitzar ni de victimitzar, sinó d'una qüestió de responsabilitat, i es tracta d'una qüestió de voluntat, de canvi, d'assumir que hi ha molt per fer. Cal tenir en compte que el treball domèstic no remunerat que se'ns imposa com a càrrega familiar implícita en les obligacions femenines fa que siguem objectes de les retallades en serveis estatals i que haguem de suportar les dificultats domèstiques que sovint creen situacions de dependència econòmica. El temps de memòria